sembla? És bé. Hola a tothom, bona tarda, bona nit i bon dia. Aquí tornem els de la vida és joc, els orfebres del YouTube i els jocs de taula, perquè triguem molt en publicar un nou programa, però quan el publiquem, té la marinera. D'acord? Avui serà un programa amb el qual ens hem posat d'acord molt ràpid en el tema. És un tema que és els jocs a dos i tenim moltes ganes de dir-vos la nostra sobre els jocs a dos i els que nosaltres pensem que són indispensables o molt bons. Entesos? I cap aquí anem. Sergi, bona tarda, com estem? Doncs mira, acabant les classes del col·le, amb ganes una mica d'agafar alguns dies de vacances i poder compartir amb la família i amb el club, evidentment. Així que... Molt bé, guapo. I tu, Jaume, com va la pasta? Buah, forrat. Bé, la pasta. Com va? Bé, Jaume? Sí. No està a casa. Molt bé, guapos, molt bé. Amb ganes de jugar. I tu, Ricard? Tu, Ricard? Jo, bé, i tant. Sempre. El Ricard anar posant ratlletes a sobre els dies. Ui, mare meva. Insuportable l'any que ve, insuportable. Mare meva. És fantàstic. Molt bé, bonics. Doncs, escolta, comencem parlant una miqueta de les novetats que tenim, d'acord? Què vindrà aquest mes, d'acord? O què està a punt de venir? Que sempre tots tres tenim cosetes interessants per explicar. Entesos? Jaume, il·lumina'ns. Bé, us il·lumino. Jo porto... Mireu, de fet hi havia una cosa que em feia molta il·lusió perquè eren dues expansions de l'Eclipse. M'agrada molt el joc aquest. No és que l'hagi jugat moltes vegades, però és d'aquests que sempre el tinc i quan miro a la ludoteca amb ganes de jugar-lo. A veure si trobem una mica de massa perquè cal jugar-lo amb una mica de gent. Amb 4 o 5 és bien. I ara hi havia dues expansions que sortien, les expansions de Buscadores i Proscritos. Dic, a veure què aporten aquestes expansions. Me les he mirat i el que aporten, a part d'acabar d'un pastizal, cada una, per el que aporten, crec jo, l'únic que són dues noves civilitzacions, dues cada una. O sigui, 4 civilitzacions més. És a dir... Saps què, Jaume, ahir vaig anar a Matom a comprar un llibre de rol que tenia reservat. I em vaig trobar un noi de Matent i les va comprar, les dues. Sí, les va comprar. Ja les ha tornat. No. I, efectivament, són 4 faccions. Sí, ni més ni menys. Ni més ni menys. Llavors, per què comprar-les? Doncs, bàsicament, o ets un super mega fan d'Eclipse i tens el joc ja trillat i ja t'has cansat de les 6 civilitzacions que venen perquè sempre jugueu 6 persones i ja te les coneixes i ja saps quina talla de calçotets fan servir cadascun, doncs mira, agafarem 4 més i ballarem una mica el joc. Si realment és l'Eclipse com aquest que veieu aquí dalt, que no sé on està, per aquí, i que, com jo, que no l'he jugat masses vegades, que encara li queda molta vida per jugar i realment, doncs, tampoc no sé si els fans hiper mega fans i, doncs, per què? Sincerament. Llavors, a part d'això, si mireu una mica i rebusqueu per la BGG, veureu que hi ha una... A los exiliados es veu que no estan massa balancejats a sobre. Això són opinions, clar, aquí jo respeto totes les opinions, només faltaria. Però bueno, és allò de dir, val la pena per uns entre 50 i 60 pavos que valen cada ampliació? Doncs ja us dic, si sou superfans i teniu el joc ja trilladíssim, sí, compreu-la, perquè al final, són faccions, és més diversió. Que no, busqueu-vos les expansions d'aquestes petitones que ara, per exemple, es veuen aquí, com la de Remnants of Worlds Afar o coses d'aquestes petitones que corren per internet, que sí que aporten alguna més al joc. Petites cosetes, petites variants i crec que seran més ben invertits. Després d'aquest una mica xof, començant així, hem començat amb una bajona, per dir-ho d'alguna forma, no en el meu cas, que els tenia molta il·lusió amb aquestes dues ampliacions. L'altre és una reimplementació, és el Beyond the Horizon, també el treu Maldito Games, sortirà el 24 d'abril, el dia de Sant Jordi, vull dir que si algú no us vol regalar un llibre, us pot regalar un joc. De 2 a 4 jugadors, de 90 a 120 minuts, i és una reimplementació del Beyond the Sun i pel que diuen, molt millor. Els que ja coneixeu el Beyond the Sun, i aquí ara amb la foto aquesta, si el Sergi les està una miqueta quietet, la podrem comentar una miqueta, moltes gràcies. Veureu que l'art està una mica més currat. El Beyond the Sun era més simple que una espardenya de platja. O sigui, super senzillet, el just per jugar. És un joc molt xulo, Beyond the Sun, si no el coneixeu, jugueu-lo perquè és molt, molt guapo.
I aquest el que han fet és una mica més un gir, l'han convertit en una sèrie de civilitzacions que ens hem de, és una mica un 4X encobert, però d'alguna forma. Tenim aquest arbre de millores, de millora de coneixements, diguem-li, com es diu això? No em surt el nom. Estic fatal. Sí, un arbre de tecnologia, tecnologia d'on sortien, de descobriments que ens faran que la nostra civilització guanyi les seves històries. Doncs, a part, en comptes de tenir el quadre aquell de l'espai, que anàvem movent les naus per allà i els planetes anaven conquerint a base de castanyes, aquí tenim aquestes taseles que el que anirem és descobrint-les i podrem anar construint ciutats i anar conquerint coses i tal. Té una mica més de xitxa com a joc de civilitzacions. Les crítiques són molt bones, és molt bona reimplementació i en aquest sí que potser val la pena gastar-se els quartos i deixar els altres una mica apartats. Però ja dic, té molt bona pinta i aquest amb ganes de jugar-lo. Ganes de jugar-lo perquè el Beyond the Sun jo he jugat moltes vegades, és un joc que m'encanta, és molt xulo, té molta xitxa, a més, és un joc fàcil d'explicar, de jugar i aquest també té la seva història i promet. Molt bé. Beyond the Horizon, perfecte. Sergi, i tu? Jo he anat per un que no l'he jugat, però, de fet, d'aquest senyor que ha triomfat aquest Essen passat, que ha fet el SETI, que ha fet el Tea Garden i aquest Galileo Galilei que surt per Maldito aquest mes de març-abril, i que l'editorial Pink Troubadour ha tret nou, no? I que ja té en 5 idiomes. Sembla ser que també està força bé. Li vull donar una mirada. No per adquirir-lo jo, perquè és de pes mig i així no per adquirir-lo jo potser. Ja tinc uns quants així de pes mig que he anat adquirint, però en tot cas sí que em cridaria l'atenció de poder-lo provar. La mecànica és guapíssima. La mecànica és anar col·locant aquí una mena de llosetes. Les llosetes et permetran fer accions amb aquest telescopi. Evidentment, el tema dels estels, no? No s'assemblen en absolut res al Tea Garden ni al SETI, que el SETI ho ha patat. Aquí simplement has d'anar a fer com aquestes constel·lacions. €1,50, que jo crec que a taula pot ser molt interessant i jo crec que és el que menys ha cridat l'atenció perquè és el que ha trigat més en sortir. Llavors, clar, això penalitza. A veure si ara quan surti jo crec que pot cridar l'atenció. Aquest senyor, aquest Thomas Holek, ja ha signat altres jocs i ha signat un, per exemple, amb Awakened Realms, un joc d'aquests de miniatures dels que m'agraden a mi, i en parlarem més endavant. I el següent que havia pensat és Operation Berkeley, doncs aquesta gent de Salt and Pepper, que ho estan fent molt bé precisament amb jocs de dos, que avui en parlem, d'acord? Jo no sé si és una saga, això que estan fent aquests nois, però aquest joc pinta que pot ser un altre cop interessant. No me l'he pogut mirar, la veritat, però m'ha cridat molt l'atenció. Evidentment és de l'operació Berkeley, aquesta operació amb una mena de fum que van llançar per dissimular que ataco cap aquí, que ataco cap allà. En tot cas, això, Segona Guerra Mundial, tal com ens estan acostumant a aquests Salt and Pepper, és un joc d'aquests temes que criden l'atenció. No sé si sabeu que aquesta editorial està traient jocs molt interessants, amb temàtiques guapíssimes. De fet, vosaltres, o tu, no sé si tu, Jaume, vas jugar al dels peixos, no? Veritat? Els peixos? Quin és el dels peixos? I tu no tenies aquest que va treure aquesta gent que et va agradar tant? A veure, que l'estic buscant mentre parlo. Aquest de... A conserves, això. A conserves, sí, hòstia, i tant. Sí. Mira, i ara que veig que hi ha també el Batalla de Versalles, jo no l'he jugat, però l'he vist jugar i també té molt bona pinta. Sí, és que està traient, i ara acaba d'acabar també Habemos Papas. I aquest també té pinta, aquest. I Onoda, per exemple, un altre dia parlarem potser d'aquesta gent, que jo crec que ho està fent molt bé, jo crec, mira. Així que, aquests dos havia pensat. Ricard! Estàs en mute? Un molt interessant, és un joc
de solitari que arriba ara al mes d'abril, que es diu Rangitaki, d'acord? Rangitaki és un joc amb el qual tu tens una mena d'estovalles, de tapet, amb el qual tu vas posar una sèrie de cartes i és crea la teva pròpia aventura, d'acord? Amb un grafisme maquíssim, d'acord? Aquest, el Rangitaki, és la segona part d'un altre d'Spire's End, d'acord? Però aquest és totalment diferent, és a dir, és un stand-alone, tu pots jugar amb aquest directament i tu vas jugant cartes i vas decidint amb uns daus cap on va la teva història. És un joc ambientat amb un món oceànic i exòtic, amb el qual hi ha màgia negra, hi ha negociacions, hi ha lluites, però sobretot és una aventura molt misteriosa i sobretot, ja em coneixeu, amb una estètica maquíssima, d'acord? Vull dir que us l'aconsello. No sé si sortirà en castellà, però veritablement és un joc que tinc moltes ganes de que m'arribi. Veieu els daus aquests de salut i tot, és molt original. I la gent que ja l'ha rebut als Estats Units, l'únic que fan al fòrum és parlar que han fet molt bé entrant i que estan molt contents, de veritat. Rangitaki, un joc solitari molt interessant. I després un que sembla l'obra de la Seu és Altai. És un joc d'Ares Games que vam veure a Essen, que jo vaig arribar a demanar-lo a la botiga el dia que ja s'havia exhaurit. Toma ja, Ricardito. I aleshores vaig entrar en una botiga d'aquí perquè des d'Ares van dir que el mes de novembre ja el reeditaven i estem al mes d'abril i arriba la setmana que ve ja definitivament a les botigues aquí la gent que ha fet la precomanda. Altai és un joc amb una estètica també molt bufona, amb el qual tenim uns territoris estranys, fantàstics. Tu tens un deck building amb el qual tu vas agafant cartes que les has de comprar amb els recursos que obtens dintre del territori quan enriqueixes el territori, és a dir, que és un cercle amb el qual tu enriqueixes, produeixes, agafes el deck building que et permet enriquir més, d'acord? I aquí dintre hi ha també la part de conquesta de territoris, amb el qual hi ha moviments i hi ha batalles. És un joc amb unes cartes molt maques, hi ha cartes de millora i cartes de territori, molt interessant i tinc moltes ganes que arribi. Aquest és Altai d'Ares Games. Altai i Rangitaki, d'acord? Aquests són els que jo volia presentar. Molt bé, companys. Doncs canviem de tema, no? Us sembla? Anem a parlar una miqueta de gastar-nos els calés. Entesos? Una miqueta sol perquè volem parlar dels jocs de dos. Però, bueno, mencionarem cadascú un crowdfunding amb el que haguem entrat i que tinguem ganes de que ens arribi. Aquestes coses que ens passen als friquis dels jocs, que entrem i el temps no corre. Vale? Sergi, comença. Mira, en aquest no he entrat. No he entrat. En el que vaig ensenyar no he entrat. De moment, em queden 7 minuts i em fa gràcia que quedin 7 minuts perquè està a punt d'acabar, no? I d'entrada no acabaré d'entrar, Però el vull ensenyar perquè és una editorial que col·labora amb el club, no? I que ha vingut a visitar-nos a Mornings Horror Games i és un joc que m'han enviat la còpia i em fa gràcia comentar-ho. Com veieu, ja ha acabat la campanya, però estan en una cosa nova que estan fent fa, crec que mes i mig, GameFound, que extén la campanya. Ara, cada persona que recolzi el projecte estira, fa com una mena d'estirada, perllonga la campanya en 5 minuts. És molt friqui, no? Veus? Campanya extendida per 11 minuts, diu. Així que bé. De què va el joc? El joc, ja dic, li queden 7 minuts, però ja hauria d'haver acabat. El joc va d'un roguelite, el típic joc de consola, roguelite, on jo aniré avançant amb 4 jugadors en cooperatiu i cadascú té una mena de rol, una mena de manera de jugar a l'estil pur de Dominion, és a dir, aconseguint cartes noves i en el món de Lovecraft. Una meravella, en el món de Lovecraft. S'han desbloquejat moltíssims déus i cada un dels déus és un repte diferent, és brutal, d'acord? Hastur, Nyarlathotep, Azathoth, hi ha quantitat de propostes. Llavors, cadascú porta un personatge i jo la versió que ens va arribar la vaig provar la setmana passada i ha canviat molt el joc i tal, però amb les regles noves s'assembla molt, evidentment, però clar, no tinc totes les històries que sortiran, no? Hi ha 3 expansions noves. Un joc de mecànica de deck building on cadascú, ja dic, haurà de superar en equip el primigeni. Això seria, diguem-ne, el joc de... És la gent de Harakiri. Bona pinta,
és la gent de Harakiri, d'acord? Sí. Sí, té bona pinta, la veritat és que sí. La veritat és que sí. Hi ha diversos preus, no? Com t'ha entrat, Sergi? Què? No, aquest de moment no ha entrat. Em queden 7 minuts, però no tinc pensat entrar. Hi ha el que seria la recompensa més cara, que són 190 euros, però perquè ve amb neoprè i tota la història. I el bàsic, diguem-ne, el bàsic, són 80 euros, està molt bé. I ja et venen les ampliacions i tot, d'acord? Sí. O sigui, el de 80 euros ja ve amb les ampliacions i tot. Sí, ve amb les ampliacions. Tot el jugable són 90 euros, crec que no està malament. El que passa que si vols tots els tapetes i totes les coses així més d'això són 190. Això. Però bueno, és un joc que val moltíssim la pena, passa que he entrat en alguns aquest mes i bueno, no es pot tot, m'han dit, i faig cas a la meva consciència. Roguelite de construcció de massos. La teva consciència es diu Anna. Sí, no, que va, no es diu Anna, no. Es diu butxaca. Es diu sobretot espai, que ja no hi cabem. Molt bé. Seria això, no? Molt bé. Jo porto un sol, que és un que es diu Rome, Fate of an Empire, que és un solitari, d'acord? Aquest és un joc que va sortir l'any passat i ho va petar tant que han fet una versió ara, també amb crowdfunding, una mica luxificada, una miqueta. Vull dir que no és un Kickstarter? Sí, no, està GameFound. GameFound també? GameFound, sí. D'acord? Sí, exacte, si us plau. És un joc solitari amb el qual tu tens el que es diu en anglès tableau building i deck building. Tenim les cartes, és a dir, anem acumulant cartes que són els nobles de Roma, els treballadors de Roma, que el que ens permeten és uns crear edictes que generen política i els treballadors generen recursos, i el que anem fent és anem descobrint sobre el tapet, anem descobrint la ciutat de Roma amb els seus monuments, els seus serveis públics i tot això, i tu, diguem-ne, si assoleixes els objectius, aconsegueixes guanyar. I cada partida és diferent, en tant que les cartes et porten l'atzar, evidentment. Però vaig veure... Com es diu? Es diu Rome, Fate of an Empire, Deluxe Solo Game of the Month. Si de cas, espera, ja el poso jo, si voleu. Espera. Sí, que no trobo. Espera. El guió estava posat, el link. Sí, el guió, exacte. No passa res. Explico la història. Aquest ho va petar l'any passat, va ser un dels jocs solitaris més venuts. La curiositat és que el joc aquest venia amb una capsa de vídeo VHS, d'acord? El format era una capsa de vídeo VHS. Bueno, amb el plastiquillo, ja sabeu que el plastiquillo es trenca i coses així, llavors el que hem fet és la versió, pots comprar la versió de l'any anterior o comprar la versió amb una capseta de cartró no molt gran, però més endreçadeta, més sòlida, d'acord, i amb les fitxetes de fusta. Jo el que he fet és això, però estem parlant de 30 i pico d'euros, vull dir que és bastant assequible, és un joc solitari, d'acord? Un altre tema per un altre dia, el solitari. Aquest és el que he portat jo de mecenatge, de GameFound, d'acord? Em sap greu perquè no el trobo. No passa res. Si de cas ja ho posarem el link a la descripció del canal, després quan publiquem i ja està, no passa res. D'acord? I ja està, el Jaume ens comentava abans que... Jo aquest any m'he fet un propòsit de no entrar a mecenatges, perquè, bueno, no sé, ja fa temps que al final són jocs que al final sempre acaben arribant, perquè són els que són realment els que acabo entrant, sempre són jocs que acaben sortint després amb retail, acaben sortint les versions també i amb un preu, diguem-ne que tampoc no molt diferencial amb el preu que realment pots aconseguir amb el Kickstarter, perquè al final potser sí que inicialment el Kickstarter, quan hi havia tanta història dels enviaments i de les aduanes, sí que sortia a compte a vegades. Ara realment és un mal de cap, sincerament. Vull dir, estàs pendent que t'arribi, que no t'arribi, que arribi el de DHL, que ara no estàs, ara sí que estoy, ara me lo envías, ara no lo envías, ara paga els impostos, ara amb això del tram dels collons, a veure tu què passa amb els aranzels, i és un, no sé, m'entra com una mica com de mal rotllo. Bueno, haurem de comprar això. D'aquest any no me n'entro. Si estic una mica simple negatiu, però entre els de l'Eclipse i això ja, avui no sé, em sembla que em faré, mira, me voy, però no. Però sí, no, aquest any, mira, no sé que arribi alguna cosa molt espectacular, que tot i així segurament sortirà d'aquí un any o així en castellà, doncs em sembla que no. Aquest any mirarem de no.
Molt bé, guapo. Molt bé, Jaume, molt bé. Doncs, escolteu, abans de passar al nostre tema, d'acord? Per què no expliquem un joc amb el que hem jugat i que ens ho haguem passat molt bé? Vull dir, hi ha aquests que dius, hòsties, el juego, no? El juego, va. Jaume tenia moltes ganes de parlar d'un joc en concret. El juego és el SETI. Em sembla que ja vam parlar-ne en algun programa. Porto ja 7 partides. El joc és un espectacle. 7 i ara farem la 8. I com deia, no sé què, em sembla que el de l'agujero del hobby diu se tiene de jugar. Però bueno, és igual. Bromes de banda. És un joc que és un jugasso. ¿Vale? Ja he aconseguit que sortissin totes les extraterrestres, n'hi ha 5 de diferents. És un joc que al final, si sap jugar amb 3 va a conya, amb 4, si la gent també sap jugar i no té massa AP, el jugues amb un parell d'horetes. 3 és ideal, amb 3 fas potser 1 hora i mitja, 1 hora 3/4. Sí, 2, depèn, però vamos, és un joc que flueix moltíssim. És superxulo, pots fer moltes coses. A cada partida descobreixo noves formes de guanyar punts. Quan apareixen els extraterrestres és com un subidon perquè n'hi ha que són guapíssims, n'hi ha que no tant, com tot, no? Però clar, sempre tens la intriga de quin sortirà o de quins sortiran. I a més tens un avantatge que m'agrada molt, que és que pots estar menjant sorra 2-3 primers turnos. Sí. Estàs molt enrere, dius, vaya porqueria, això no ho superarem mai, aquesta la perdo i tal, i de cop comences a, no saps ben bé com, a començar a fer combos. Entres amb els punts dels extraterrestres, cartes que et venen, i de cop fas uns avançaments i guanyes 50-70 punts de cop i ja plantes, a veure, potser no acabes guanyant si ets molt enrere, però sí que plantes perfectament a 5-10 punts del primer segon. I llavors és molt gratificant i a més que és molt maco. O sigui, sí que és veritat que ocupa, perquè necessites una taula ben gran per jugar-hi, però hòstia, és un joc que a mi m'agrada moltíssim, m'agrada moltíssim. I amb el Ricard ja l'hem jugat diverses vegades i amb el Sergi també. I, hòstia, i amb ganes de tornar-lo a jugar, Vull dir, és un joc d'aquests que, bueno, no diré una vegada al mes jugar-lo, però sí que, a veure si aquest any li puc fer 4 o 5 partides més. A 2 va molt bé, a 3 va molt bé. A 2 no l'he jugat. Sí, a 2 he jugat amb el Marc, el meu fill, i de fet amb el Javi, amb el que vam jugar l'altre dia, i la seva parella, l'Estel, i, ostres, jo crec que funciona molt bé. Amb solitari no l'he provat, però és que, bueno, potser algun dia m'inspiro i el jugo. Però ja dic, a 2, 3 i 4 va molt bé. A 3 és perfecte, i a 4, si la gent no s'empana massa, és un joc que flueix, perquè al final és fer una acció i vas fent una acció, vas fent una acció i vas fent. I quan no tens més recursos, ximponi s'acabó. I no té massa història, vull dir, sí que pots començar a fer combos xulos, que això també és una cosa que és molt, molt xula, i ja està. La veritat és que si no el teniu o podeu jugar en el vostre club o teniu algun amic que el tingui, doncs, ostres, val la pena perquè el disfrutareu molt. El disfrutareu molt. Aquest el van anomenar el tapat d'Essen, oi? Sí. I mira que a Essen tenien els de Check Games, tenien allà l'estant aquell a patada de jocs d'aquests, però sincerament passaves i era fàcil asseure't a fer un parell de turnos. Jo recordo com vam estar allà amb el Mompi i no ens vam asseure perquè ell ja l'havia jugat, però hi havia taules disponibles. Vull dir que tampoc no era una cosa que estigués amb unes cues impressionants. Sí. I aquest, per exemple, em va anar-li molt de no haver-lo comprat a Essen i haver-me esperat a l'edició de Devir per tenir-lo en castellà. Tot i que té algunes errades, algunes de traducció, però bueno, si busqueu-les en anglès es poden trobar i s'aclareixen molt fàcil. A la BGG teniu de tot per solucionar aquest tema. Molt bé. És recomanable. Un bon joc, molt bé. Senyor Sant Martí, Sergi, a què has jugat tu? Com que havíem dit de fer només un, comentaré l'Aridia. D'acord. L'Aridia vaig fer la campanya d'introductòria, el tutorial de la campanya, diguem-ne. Aridia és dels jocs aquests que a mi m'agraden molt, que són en campanya, un joc molt gran del creador de Chia, i que el que presenta és una campanya rolera, diguem-ne, de joc de rol, on cadascú dels personatges tindria una fitxa on has creat i has triat diferents talents, la classe, tota una sèrie d'habilitats i tota la història. Després tens unes cartes que et fan el teu personatge. Després
unes llosetes on aniràs investigant. Nosaltres vam fer el tutorial, vam estar 6 hores amb el tutorial amatent i la veritat és que és absorbent. Hi ha aquestes llosetes que el que et fan és que vas creant, tens com 2 fases, una fase de viatge que estàs en aquest mapa d'aquí i vas dient cap on vas i una fase com d'aventura que t'introdueix. I com t'introdueix? Doncs amb unes cartes. Les cartes hi ha un text i et diu, doncs ara estàs en un dungeon, en una cova. I vas traient llosetes i vas avançant per aquí, vas trobant personatges, enemics, personatges que pots parlar. És molt interessant la manera com parles amb el jugador perquè un dels teus companys, perquè és un joc cooperatiu, agafa una d'aquestes cartes d'aquí, que hi ha 400 cartes, i et fa unes frases i tu has de dir unes respostes segons el que t'ha dit. Per exemple, hi ha una sèrie d'un text i la persona que t'està llegint el text té 4 paraules en negreta. Si tu li dius alguna de les paraules en negreta que ell té, gira la carta i et diu, sí. Hem perdut la veu o soc jo? No, és el Sergi. No et sentim, Sergi. Ara estàs en mute? Ara estàs en mute. Espera, que et trec el mute. Ara. No. No et sentim. Sergi, no passa res. No et sentim, no. Bueno, doncs hem pogut fer una cosa. Seguim nosaltres, d'acord? Foli. Doncs vinga, Jaume. No, sí, era jo, exacte. Molt bé. Doncs escolteu una cosa. Jo us parlo d'un joc, que em va sorprendre moltíssim. És un joc que no té molt... Aquí encara no ha arribat i el va portar. Sergi, hola? No et sentim, Sergi. No, és com si haguessis caigut el teu micro. Sí. No et sentim. No. Ostres, Sergi. Bueno, torna a entrar una altra vegada, segur que pots. Vinga, anem fent nosaltres, exacte. Parlarem de Stephens. Stephens és un joc original, és un joc mig, no és un joc molt feixuc, però té molta xitxa i la història és molt xula. Segle XVIII, terratrèmol de Lisboa, d'acord, queda tot destrossat i, evidentment, es comença a reconstruir la ciutat. Aleshores, el que s'ha de fer, evidentment, quan reconstrueixes una ciutat i les cases, és de posar finestres. I necessites vidre per les finestres, per tot allò que porti vidre en una ciutat i en la vida quotidiana. Aleshores, hi ha un senyor anglès, el senyor Stephens, que diu, aquí hi ha negoci, i decideix anar cap allà a fer negoci, d'acord? Aleshores, un joc amb el qual tu tens un tauler, amb el qual tu tens una sèrie de cubs que són el vidre de diferents colors, perquè són diferents tipus de vidre, d'acord? I tens una sèrie de cartes que són treballadors. El teu joc consta d'anar agafant aquestes peces, aquests cubs que són els recursos de vidre que tu necessites i anar comprant targetes, anar posant-les. Llavors tu pots anar posant al tauler principal, quan poses una targeta, poses una peça de fusta del teu tauler personal que et desbloqueja avantatges per jugar al joc. Des de poder repetir la tirada, des de fer coses així, des de, per exemple, intercanviar cartes. En qualsevol cas, és un joc de molta estratègia, molta. El Sergi pot donar fe perquè vam jugar plegats, d'acord? És un de molta estratègia amb el qual el que interessa és anar bloquejant espais amb les teves peces de fusta. Quan més cap a dalt, més cap a la dreta, més punts donen, d'acord? El que passa que veig que el Sergi no ha posat encara el joc. Aviam si pots posar l'Stephen, Sergi, encara que no puguis parlar. És que no sé si ens sents. No ens sents, Sergi? Tu sí ens sents. Posa Stephen, si us plau, bonic. Aleshores, aquest joc, tu vas, evidentment, construint les cartes, et van donant uns punts de final de partida, d'acord? No és aquest, Stephens. Stephens. Aquest. Ara, aleluia. D'acord. Aleshores, tu el que vas és posant al tauler les cartes que vas posant peces teves de fusta que et permeten aconseguir punts i més avantatges pel següent torn, d'acord? Tens a l'esquerra tot de targetetes de cartes que vas agafant i vas posant al teu tauler, que són
targetes d'objectius i targetes de gestió de recursos. Aquesta gestió de recursos, a cada ronda et donen més cubs de colors, que són tipus de vidre, d'acord? Que tu els pots posar al taulell i vas canviar-los per altres accions. Molt ric, és un joc de combos boníssim. A més, la curiositat és que tu vas avançant el track, d'acord, el track de punts, i la partida acaba quan et creues amb l'exèrcit francès, perquè resulta que a la història el senyor Stephens va voler fer negoci, però va haver d'anar més ràpid que els francesos, perquè al segle XVIII, a finals del segle XVIII, els senyors francesos estaven de guerra en mitja Europa i volien anar també cap a Portugal per apoderar-se del govern de Portugal i, evidentment, de tots els negocis que fossin allà. Quan es creuen els jugadors i l'exèrcit francès, s'acaba la partida i es compten els punts, que són els punts que tens a partir de les cartes que s'han posat al taulell i que t'atorguen punts per tipologia de vidre que tinguis. Un gran joc, de veritat. Jo l'aconsello moltíssim. He estat a punt de comprar-me'l, però, com dèiem abans, també m'espero a altres ocasions, o que el treguin aquí, o que un dia me'l firi. D'acord? O sigui, amb quina còpia el vas jugar, tu? Amb el del Guillem. El Guillem el té. El Guillem el va comprar a Filibert. D'acord? Vale. Molt bé. Sergi, com ho tens ara? Et sentim o no? No. No sentim, no. No et sentim. Vaja. Fes cartellets i ves parlant amb cartellets. Bueno, doncs escolteu una cosa, vinga. Molt bé, doncs el tema, mai millor dit, és jocs per a dos. I un mira. Ai, Sergi, segur que... Per què no tornes a entrar? Aviam si tenim sort. D'acord? Els jocs per dos són uns jocs que veritablement... Aviam si ara tenim sort amb el senyor Sant Martí. Hola? No. No. Sergi, prova de desendollar el micro i torna-lo a endollar, a veure si és això, potser. O reinicia el portàtil. Anem explicant què són els jocs de dos, que, bueno, tothom ho sap, d'acord? Però, bueno, sabeu que el món dels jocs sempre vas a la capsa i posa de 2 a 5, de 2 a 4, de 2 a 6, de 1 a 4. Hi ha molts jocs que parlarem d'alguns que dius, ostres, aquest joc, malgrat és un joc per més gent, a 2 es juga molt bé. Però sabeu que hi ha un mercat, hi ha un món dels jocs a 2 persones que amb la pandèmia aquest i els solitaris es va reforçar moltíssim i que dona per molt. Hi ha jocs de moltes tipologies, d'acord? I de sempre, de sempre. El que farem avui, a part d'explicar una miqueta què són els jocs de dos, però que ja no cal que ens extenguem massa, és tant el Sergi per signes, el Jaume i jo, explicarem una mica, parlarem dels jocs que per nosaltres ens agraden més o són més representatius dels jocs de dos. Evidentment, ens deixarem molts al tinter i és una cosa, vull dir, que sempre passa. D'acord? Els jocs de dos, jocs específics per dos, molts de cartes, molts de daus, algun de recursos, però són jocs que han quallat moltíssim. Hi ha moltes tipologies. Com deia abans el Sergi, abans de preparar el programa, amb el joc que va també tornar a expandir el món dels jocs de dos és el Duel, d'acord? Aquest tipus de jocs de Duel ha fet que es facin moltes versions, molts jocs es facin a partir de la tipologia Duel, d'acord? Amb la qual tu has d'arribar a assolir uns objectius o guanyar la partida de maneres diferents, parlarem d'algun d'aquests, però que ho estan patant i vull dir que nosaltres moltes vegades juguem a jocs de grup i quan un grup acaba abans que l'altre doncs ens posem a jugar a jocs de dos. Hi ha jocs de guerra boníssims que són a dos, d'acord? Ja els mencionarem també, però el que tenim ganes de fer avui és explicar una mica això, d'acord? Els jocs que una mica ens agraden més. Entesos? Per tant, vinga. Aviam, fem una cosa. Jaume, per què no ens expliques una miqueta els que tu pensis que t'agraden, d'acord? Hi ha moltíssims, El BGG, d'acord? Bien! Havia bloquejat. Vinga, va. Farem una col·lecta perquè et compris un cable de xarxa. S'havia bloquejat el micro. Ostres, què dius ara? Jo no sé. Bueno. I ara és la càmera. Sí, es queda gripau. Sergi. La càmera està perfecta. Estàvem parlant dels jocs de dos, d'acord? Sí, claro.
Quan puguis, Ja hem acabat, Sergi, hem acabat, ja. Despedim el programa. connecta la BGG, tu que ets l'especialista, Sergi. Sí, ja està. Busco, sí. Bueno, ja hem parlat una mica, si vols afegir tu alguna cosa de el que l'empenta que tenen els jocs de dos, que donen per moltíssim, que hi ha molts jocs que s'ha fet la versió de duo, d'acord? Sí. Però que n'hi ha molts que donen per moltíssim. I el que farem avui és citar cadascú 4 o 5 que ens agraden molt i explicar-los perquè la gent tingui idees per quan vulgui comprar un joc per jugar a casa, amb un amic, amb una parella o amb què sigui. D'acord? Sí, una de les coses que jo crec que està una mica de moda, és a dir... Sí, cert. Per la línia... No a jugadors, no? Seria molt banal dir que jugadors està de moda, perquè tenim els escacs, per exemple, no? Vull dir, no, dic que està de moda per les reimplementacions que estan fent de tots els jocs, no? Aquests que els estan anomenant duel, d'acord? Sí. Estan com transformant els jocs que ja estan visquent en jocs de dos, no? I això significa que òbviament, que hi ha mercat, òbviament que treu, no? I moltes editorials també estan traient, com hem comentat abans del micro, hem comentat lo de Sol and Piper, no? I moltes editorials que treuen jocs de dos, no? Sempre havia hagut jocs així, però ara jo crec que hi ha una afluència molt, molt gran, no? I penso que és molt interessant, no? També, no sé si heu dit, estava una mica atabalat, no sé si heu dit lo dels canals de YouTube, que... No, encara no. No, Sergi. Endavant. Sí, simplement que hi ha molts canals de YouTube que de temps enrere han treballat sempre jocs per dos, no? En castellà i en anglès. I penso que és molt senzill trobar qualsevol canal molt interessant que ens pugui explicar jocs per a dos, no? També versions, jocs que... Però, bueno, no anem tant a això, no? Sinó jocs que siguin exclusivament de dos, que és el tema d'avui, no? D'acord? Bueno. Doncs, mira, jo estava posat primer, però si voleu, comença tu, Sergi, ja que tu estaves a fora, i explica'ns una miqueta alguns dels que tu penses que són jocs rellevants de dos, que vulguis destacar. Vinga. Sí. Mira, ensenyaré aquesta pàgina, d'acord, de la Board Game Geek, que és la que, diguem-ne, està dedicada a jocs només per a dos jugadors, no? És a dir, jocs exclusius de dos jugadors, no? No es tracta d'ensenyar-la perquè ja sabeu que és la nostra bíblia, no? Però si poso per any, no? Veieu que aniran sortint, sempre aniran sortint jocs, ja tenim fins al 2026 jocs per a dos, exclusivament per jocs per a dos, d'acord? Llavors, tenim molts jocs, si voleu, anem fent un cadascú, no? Penso que millor que no tots. D'acord. Ho dic perquè en el moment que ens cansem, tanquem, veritat? Sí, doncs vinga, pa'lante. Mira, jo el primer que he posat, no es diu PRA, es diu Patchwork, perquè crec que defineix molt el concepte de jocs per a dos i és un dels jocs que, si mirem les valoracions que té, 70.000 valoracions, ho trobo una bestiesa, 9.000 comentaris, és el número 5 de jocs així coneguts, no? No, el 136 de la General, 21 familiar. Déu-n'hi-do, Tothom coneix aquest joc, d'acord? Hem dit que no explicaríem el joc, si no acabarem mai, però és un joc, crec jo, sincerament, per tenir a la ludoteca. Totes les persones que els agradin els jocs de taula, és un joc molt interessant per tenir a la ludoteca, d'acord? Jo he jugat moltes partides amb l'Anna i amb les nenes en diferents ocasions, perquè és de dos només, i es tracta de, doncs, això, no? Muntar-te la teva roba, no? De patchwork. Així que, bueno, no cal explicar la mecànica. Sí, no cal explicar la mecànica, però és un joc molt entretingut, molt de pique. Val a dir, també, que l'app, el joc en app també funciona molt bé. També me'l vaig descarregar durant la pandèmia. Així que, bueno, no sé qui vol seguir, sort que tinc veu, perquè m'hagués fet ràbia, no? Doncs vinga, jo mateix, vinga. Vinga, Jaume. A veure, com deia abans el Ricard, no? Hi ha de molts tipus, de cartes, aquest de tauler, amb taseles, jocs més durs, jocs molt més fàcils, com per exemple que explicaré jo ara, però per exemple tenim un joc que només l'anomeno perquè aquest també és un dels clàssics, és el Toilet Struggle. És un clàssic per dos, a més, i aquí sí que és per dos i només dos. És un joc que és brutal.
Que ara el treuen en català. Sí, el Devir 500 ha tret. És un joc superdur, però que és brutal. Però bueno, aquest el deixo anar com així, no? I també abans comentàvem amb el Ricard, també amb el Polis, que també és un joc només per dos, també molt xulo de civilitzacions gregues, que tampoc l'explicarem. Però bueno, jo el que volia anomenar són els que una mica són els que aquí a casa m'han triomfat més, val? Perquè al final... Anomena un, si vols, sí. Anomeno un. Per exemple, l'Star Realms, vale? És un joc del 2014 que va treure Devir en el seu moment. Ha tret 300.000 ampliacions, ha tret una segona baralla, és per dos, és un tipus gambling màgic, però bueno, al final jugues amb unes cartes, amb un mercat i és a cascar l'altre. La gràcia que té el joc aquest és que, bueno, com que són com diferents civilitzacions o diferents races, tens com dues aliades, com el màgic, no? Que si eres blau, doncs tenies el verd i el blanc, t'ajudaven i havies d'anar contra el vermell i el negre, no? Una mica així, a grans trets. I bàsicament has de fotre pinyos amb les naus. I tens naus i, bueno, i pots combar coses, tens recursos, i és un joc molt entretingut. Tens moltes modalitats de joc, perquè pots jugar amb totes les cartes, només amb una civilització, amb unes sí, amb unes no. Ja et dic, és molt xulo i amb el Marc i amb això ens hem tirat hores jugant amb Star Realms. Hores. De fet, molt bé. és la meva caixa de Star Realms que, veieu, tot la mantanga que tenim aquí dintre, no sé si es veu. Sí, tela el que tenim. I ja dic, les cartes estan trillades igual que la caixa, Com està plena de celo per tot arreu, perquè li hem fotut molta canya amb aquest joc. Això és bon senyal, evidentment. Doncs, bueno, jo començo amb un que és bastant novet, que és aquests que dèiem de la modalitat duelo, que és el Señor de los Anillos, Duelo por la Tierra Media. És un gran joc a dos, amb el qual tu, persona amb la que he jugat, persona que l'he encantat, és un joc amb el qual tu ets o Mordor o ets la comunitat, aleshores és un deck building amb el qual tu tens un mercat de cartes que es solapen, per tant, fins que no descobreixes les que tapen a les anteriors, aquestes que estan tapades no es poden utilitzar. Llavors, tu vas agafant cartes, d'acord? Les agafes si tens els recursos necessaris per cada carta que et demana al centre de la carta i que els acumules a partir de les cartes anteriors, i tu aquestes cartes, quan les agafes i les baixes, et donen accions. I les accions són des de guanyar diners, des de, com veieu aquí, el mapa de la Terra Mitja, anar posant exèrcit teus a un dels set reialmes de la Terra Mitja, d'acord? A les 7 zones de la Terra Mitja, o avançar amb aquest magnífic track que està ensenyant ara el Sergi a la imatge, que és un track que es va desplaçant amb el qual Mordor va al darrere amb un cavall, que són un dels portadors de l'anell, d'acord? Els fantasmes de l'anell. I més endavant hi ha els que són la comunitat, que són els hobbits, llavors tu pots anar avançant. Guanya. En aquest cas, pots guanyar de maneres diferents. Guanya el que és la comunitat si arriba abans al món del destí per llançar l'anell, o guanya Mordor si avançant amb el track enganxa els hobbits a dintre d'aquesta regla lliscant de plàstic molt maca que mostra el paisatge i que tu, a mesura que vas avançant amb les cartes, pots anar guanyant accions. Per tant, tu pots guanyar així, pots guanyar al final de cada ronda si tens presència als 7 territoris, d'acord? I pots guanyar també si has teixit aliances amb 6 tribus, amb 6, diguem-ne, clans dintre del món de Middle-earth, de la Terra Mitja, que són les cartes verdes. Per tant, tu pots guanyar de 3 maneres. És molt variat, tu pots jugar les 3 estratègies, però és molt difícil, però és un joc que, a més, és àgil. Vull dir que en 20 minuts, mitja horeta jugat, i et dona ganes de tornar a jugar. D'acord? El Señor de los Anillos, el Duelo en la Tierra Media. Molt, molt bon joc, us l'aconsello. Next. Faig un incís, aprofito ja tens aquest perquè em ve molt directe. Al final no deixa de ser una variant del Seven Wonders Duel. Sí. Totalment d'acord. La temàtica és diferent, evidentment, les formes de guanyar són diferents, però sí que el que és la mecànica de les cartes en piràmide i vas destapant i recursos... Brutal, i àgil. Brutal i àgil. És una reimplementació. Però crec que molt bona reimplementació. Si li dones un giro més al joc que... A veure, que Seven Wonders Duel també és d'aquests que li he fotut partides per avorrir amb el Marc. I el que dèiem, és molt xulo. Però aquest li dona, a part de la temàtica, que si t'agrada el Senyor dels Anells és molt xulo,
L'altre que aquest de la persecució del Nazgûl amb la comunitat, la cosa de guanyar amb els exèrcits, ostres, li dona un algo que fa molt xulo. Molt bé. Sergi, anem al Japó? Sí, Hanami Koji. Hanami Koji és un joc que quan va sortir, ara fa ja uns quants anyets, ho va petar. És un joc ambientat en això, no? En el món de les geisses, i que has d'intentar enganyar l'altre jugador, d'aconseguir que tu li posis la carta. Ara fa molt de temps que no jugava i la veritat és que quan preparava el programa l'agafaré al club, que ens el va regalar Dos Tomates, ens el va regalar i el tenim al club. I aleshores el que intentes, a veure si... Vale. Tens diferents cartes de bases i has de les teves bases. No sé si l'heu jugat algun cop. No. Aquest? No. L'he vist, però que no. No. És molt entretingut i és molt de pique. Jugues una partida i de seguida comences una altra i és molt absorbent. La veritat és que és un dels jocs que ho va petar més i aquesta gent, l'editorial no Dos Tomates, sinó Emperors, cada any a Essen i cada any han anat traient jocs, diguem-ne, d'aquesta línia, d'aquesta gent, no? Amb aquesta ambientació. Aquest Essen ha tret un altre. El David Chamorro se'l va comprar. O sigui que jo crec que si no coneixeu aquest tipus de jocs, els teniu, 3 d'ells els teniu per Dos Tomates i valen moltíssim la pena. Hanami Koji. Guapíssim. Sí. Molt bé. En què seguim, Jaume? El Jaume segueix a l'espai. Jo segueixo a l'espai també, vale? Segueixo amb un joc, ara que dèiem aquests jocs rapidets, petitons, de caixa petita, no. Jo me'n vaig amb un joc que és per 2, exclusiu per 2, que és el Star Wars Rebellion. Un altre clàssic, és un totxaco de joc amb minis, cartes, material a punta pala, vale? I és un joc que pot durar-te fins a 4 hores. Estic parlant d'un joc dels grossos. Val? Pels fans de Star Wars és un must-have. Bàsicament ja ho veieu, és així. O sigui, són aquestes meravelles de minis, que si sabeu pintar-les, doncs fantàstic, no és el meu cas, perquè si les pinteu us pot quedar un joc preciós i que bàsicament teniu un tauler gegant de lo que és la galàxia de Star Wars. Teniu uns personatges que van viatjant per la galàxia juntament amb les flotes, amb els exèrcits, amb les naus, intentant aconseguir els favors de diferents planetes i bàsicament el que es tracta és de que l'imperi ha de trobar la base dels rebels i destruir-la i els rebels intentar fer passar el temps abans que trobin l'imperi i trobi la seva base. Hi ha castanyes, hi ha els personatges que fan de les seves, heu d'aconseguir el favor dels planetes, hi ha producció, hi ha cartes... és un joc super xulo. Tu el tens aquest? Tu el tens aquest, Jaume? El tinc, sí. El tinc. Però ja et dic, és un joc que no s'aprèn fàcil. És un joc que necessites una tarda per aprendre'l una miqueta i després una altra tarda per jugar-lo. O haver-te mirat uns quants tutorials, perquè té molta xitxa, molta. I ja et dic, si t'agrada Star Wars, és la trilogia clàssica jugar-la al tauler i és molt xulo. A més, quan ja comences a muntar històries de que si tens la base per aquí, l'altre es pensa que la va trobar, però és que s'està acabant el temps i l'imperi no t'acaba de trobar, però clar, cada vegada queden menys planetes on trobar-la. Amb la qual al final sempre s'acaben muntant uns pollos bastant gordos, l'estrella de la mort corrent per allà... Molt xulo. I em sembla que, si no recordo malament, van treure una ampliació, em sembla. Sí, hi ha una ampliació de combat o no sé què vaig llegir. Sí, em sembla que sí, però bueno, amb el joc base no us l'acabeu ni de conya. Molt bé. Doncs jo he canviat una mica el guió, he canviat un joc, simplement, perquè m'he recordat d'un joc que per mi és un joc que últimament és un joc per 2 ideal, que és War Chest, que l'ha tret Maldito, i és un gran joc. És un joc que per mi li podríem dir que són els escacs pijos, són els escacs evolucionats. És un joc d'estratègia amb el qual 2 jugadors, es podria jugar 4, però és un joc per 2 persones, d'acord? Amb el qual els 2 regnes, diguem-ne, lluiten dintre d'un taulell i és un taulell amb elements hexagonals i tu et mous per allà, d'acord? I tu el que fas és guanyar quan ocupes 6 territoris d'estandard, o quan claves el teu estandard 6 vegades. Tu què tens? Cada vegada, per això és tan variat,
té la tira d'exèrcits diferents i cada exèrcit té unes qualitats diferents. D'acord? És com si tu juguessis els escacs amb un alfil, una torre, amb 5 alfils, 5 torres i 5 cavalls. Doncs aquí cada vegada tens arquers, tens arcabussers, tens piquers, tens diferents tipus d'exèrcits. Llavors, a cada partida en tens 3. Són 3 d'aquests tipus d'exèrcits, d'acord? I cadascun d'ells porta 4 o 5 fitxes de bacalita maquíssimes, molt ben produïdes. Llavors, el joc aquest és un joc amb el qual tu tens, diguem-ne, una bosseta, és un backbuilding, amb el qual tu tens una sèrie d'exèrcits que els pots anar reclutant i posant a la bossa i els has d'anar jugant al taulell. Per jugar-lo has de gastar un i posar-lo descobert, vull dir que has d'anar usant l'estratègia per moure't i atacar. Cada exèrcit té qualitats totalment diferents, des de matar a distància, des de fer que se't mogui un altre del teu regne, des de carregar-te un atacant quan tu et sents atacat, i tu has de saber com jugues, què jugues i quina estratègia. És molt estratègic, però és super addictiu. War Chest té 4 o 5 ampliacions que l'únic que fan és enriquir-lo, la veritat, vull dir que a vegades dius per què ho amplies, aquest val la pena, d'acord? I ara trauran un altre amb verins i confabulacions, d'acord? Que és aquest que es diu Nightfall, que en castellà sembla ser que es dirà Anochecer, d'acord? War Chest, un gran joc, us l'aconsello totalment. Next, vinga, Sergi. Seguiment. Mira, he volgut ensenyar el patchwork, que era aquest dels inicis, després un de cartetes. Vaig a un que també és de fitxes. És un... Boníssim. Sí, exacte. És un joc molt curiós. Jo crec que és molt curiós perquè és per totes les edats, és a dir... Molt original. Exacte, i aleshores no hi ha taulell, sinó que el taulell el vas creant al mateix temps que estàs jugant, en tant i en quant col·loques una fitxa adjacent a l'altra i que, per tant, de la mateixa manera que passava amb el War Chest, que cadascú té un moviment, aquests insectes també tenen un moviment concret. Doncs, per exemple, l'aranya pot moure's fins a l'altre costat, les formigues, tant se val. Els escarabats pujaven a sobre dels altres, bloquejaven, la llagosta saltava. L'objectiu és encerclar o envoltar, diria més aviat, l'abella del contrari. D'acord? L'abella del contrari. Correcte. Quan no es pugui moure, diguem-ne que està blocada i aleshores doncs acaba la partida. És guapíssim. Hi ha dos petites... Sí, molt, molt, molt. Hi ha 2 petites ampliacions, que em sembla que és la Marieta i un altre bitxo més. Sí, exacte. Jo penso que val molt la pena, és un joc molt senzill que, i a més, el format que es ven és amb una bosseta, d'acord? Aquesta és la caixa, però hi ha diversos formats i és molt fàcil de transportar. Aquest el teníem en el col·le, quan fèiem jocs de taula al col·le, teníem 4 còpies i havíem fet a 6è competicions. És que és brutal. És brutal. Si sabeu també el format Pocket, aquest. Sí, exacte. Hi ha també... Jo és el que tinc, i val la pena. L'altre és massa gros, és que aquest és ideal. És ideal. Molt bo. Sí, molt bo. Doncs, bueno, aquest és Hive. Molt bo. Un gran joc, tio. Molt bona tria. Jaume. Jo ara, canviant radicalment de tema, me'n vaig a la Segona Guerra Mundial, un wargame, també per 2, un wargame de cartes que va sortir el 2015, que va treure Draco Ideas, que es deia 2GM Tactics, o que es diu, de fet. L'any passat, a més, va treure una revisió del joc amb les normes revisades i amb una norma més que realment li ha donat una evolució molt bona al joc. Té també diverses expansions de diversos exèrcits, també ha tret la versió Pacífic i a veure, és un joc que poden jugar també fins a 4, però és d'aquests que no té massa sentit, és com el War Chest, no? Al final és un contra l'altre, són aliats contra els alemans, contra l'Eix. I, bueno, tens un tauler, pots fer unes escaramuzes perquè al final et fas una baralla amb uns punts i doncs, dins de tota la col·lecció de cartes que n'hi ha, doncs, agafes diverses còpies d'una mateixa unitat, d'una mateixa carta que et dona possibilitats de millora de les teves unitats. I res, tens un tauler quadriculat que a més a sobre te'l pots configurar també amb unes cartes de terreny, pots posar rius, pots posar muntanyes, ciutats, búnkers, trinxeres, etc. I res, és castanya límpia. Al final és un wargame, vas movent les unitats, hi ha unitats aèries, artilleries, molt xulo. La veritat és que és un joc
que no és un gran wargame, no us espereu un wargame d'aquests rotllo un Commander o una cosa d'aquestes així gordes, però que si realment t'agraden els wargames és com a iniciació molt xulo. A part que té un llibre de missions i té un llibre de campanyes que també pots estar tot l'any jugant això. I a més són campanyes històriques, amb les unitats una mica històriques, també t'explica la història. És un joc molt xulo, porta molt de material i la veritat és que com a wargame està molt bé. Està molt bé, a mi m'agrada molt, ho tinc quasi tot, excepte la reimplementació, perquè ja em semblava excessiu tornar a tindre el joc. Jo tinc el bàsic només, sí. Però sí, em vaig comprar el Pacífic, tinc tots els exèrcits i ara ja han tret una implantació nova que ja en tinc prou. O sigui, amb el que tinc, encara ni me l'he acabat i no... Estic en aquesta fase una mica d'interiorització amb el que tinc i jugar el que tinc perquè estem arribant al accés. Però molt recomanable també a dos i si us agraden els wargames, molt xulo. Molt bé, doncs jo vaig a parlar d'un molt original que ho va patar fa 2 anys a Essen, que és l'Sky Team. L'Sky Team és un joc amb el qual tu el que has de fer és pilotar un avió i fer-lo aterrar, fer-lo arribar a l'aeroport. Amb aquest joc, una persona és el pilot i l'altre és el copilot, és cooperatiu, cadascú té daus, un té els daus taronges, un té els daus blaus. El que té els daus blaus, que és el pilot, és el que treballa, d'acord, al tren d'aterratge. El que és copilot és el que treballa els flaps. Tu cada vegada tires els daus i amb els daus que tenen, evidentment, de l'1 al 6, tu tens una localització obligatòria. A cada torn has de posar els daus obligatòriament a el que és l'equilibri de l'avió que es veu allà. Per tant, quan tu poses els 2 daus, l'avió queda equilibrat o queda tort, d'acord? Tu també has de posar obligatòriament daus als frens i daus al llarg de la partida completament als flaps i al tren d'aterratge. Si no els has col·locat, mireu que tenen un tanteig determinat, si no els has col·locat, tu no arribes. I a cada torn l'avió va baixant d'altitud i et vas apropant amb 2 tracks a l'aeroport. Has d'arribar a l'últim torn, just, evidentment, amb el tren d'aterratge baixat i a 0 metres d'alçada. Si no, si estàs a 100 metres o 1.000 metres, et permet seguir volant. Però si és a l'inrevés, que tu ja estàs a l'aeroport i estàs per sota del 0, et fots la gran castanya i has perdut. És un joc que és difícil, vull dir que el pilot que és a l'aeroport de Montreal, tothom, que guai, però la que canvies d'aeroport i et comença a posar més dificultats, tela. Fixeu-vos bé que el track de l'aeroport té tot d'avionets petitets que són el tràfic. I el tràfic, tu has de fer que aquest tràfic es diversifiqui amb els daus també. Si no ho fas, a la que el track baixa i l'avionet blanc aquest arriba baix, et fots la gran castanya amb l'altre avió. Molt xulo, molt difícil, però que com a cooperatiu és de lo millor que he vist. Sky Team, un gran joc. Ara entrem més aeroports i mandangues, però com el joc bàsic... Mira, amb el Ricardo vam estar tot un dematí intentant aterrar a Montreal. Al final vam aconseguir-ho a Heathrow. Ulleres, Déu-n'hi-do. Però és un joc que al final res, són partides de 10 minuts i és un vici perquè acabes i dius, la mare que el va matar. Hòstia, que no va, tornem-hi. Ho he de fer. Molt bon joc. I em vaig comprar l'ampliació Essen i la veritat no fa falta. Si amb el que tens el joc base, tens hores i hores de diversió. És el que tenim els ludòpates. Sí, és el que ens passa. Molt bé, doncs fem algun més o què? Sí, un parell, un cadascú més. Fem un cada un. Vinga, Sergi. Vinga. Doncs jo volia ensenyar... volia ensenyar 2. Vale, ensenyo un. D'acord. Sí, millor. A veure, ensenyo Iron Boot, que és el darrer que m'he comprat. Molt bo. No l'he estrenat, perquè m'estic guardant. Has jugat o no? No, tampoc. Jo he jugat. Vale, doncs comenta'l tu, si vols. Sí, comenta'l. Has fet una gran compra, tio. Oi que sí? Molt bo, Sergi. Molt bon joc. Molt bo. Super ben produït, molt maco. La mecànica és molt original perquè cadascú és molt... O sigui, al final és diguem-ne, la lluita entre dos faccions que són els treballadors de les mines, els treballadors dels boscos, el regne dels boscos, el regne de les mines, el regne de les mines es mou per les muntanyes, el regne dels boscos es mou pel bosc. Aleshores, tu has d'aconseguir envair i apoderar-te del terreny del teu contrincant, d'acord?
i ho fas movent-te i atacant, d'acord? És un joc molt àgil, Sí? que té una cosa que jo la destaco moltíssim, que fins al final pot fer un torn total i aquell que sembla que ho té molt difícil pot guanyar, d'acord? Jo us l'aconsello moltíssim i em va agradar moltíssim, molt aquest Ironwood. Molt bon joc, eh? Tens cartes que vas jugant, que cada facció té cartes molt diferents, d'acord? Perquè com que els moviments són diferents i les característiques de cadascú són diferents, et permeten tenir ganes de jugar amb l'altra facció a la següent partida. No? Una mica com el Kelp, que és aquest joc també a dos, amb el qual hi ha el pop i el tauró, i que un juga amb cartes i l'altre juga amb daus. Doncs aquí el que passa que aquest li trobo un punt de joc de taula molt compacte, molt bé, de veritat. Molt bon joc, Sergi, molt bona tia. Perfecte, doncs mira, ensenyo el Cerveza y Pan, no l'explico, perquè sí. que també és de dos i res, no sé si el coneixeu, és un joc també de cartes per dos jugadors a euro, és un euro convertit en un joc de cartes per dos jugadors. Molt en l'estil d'Uwe Rosenberg, però en aquest cas no és Uwe Rosenberg, sinó que és Scott Alms, d'acord? Molt conegut també per fer grans jocs. No sé si el coneixeu, però Cerveza y Pan val moltíssim la pena, d'acord? Bueno. Jaume! Va, el meu últim, i ja fent com una melange, una mica de tot, ajunto Star Wars més Star Realms i surt el Star Wars The Deep Building Game, val? De Fantasy Flight Games del 2023. És un Star Realms, però en comptes de 5 faccions són 2, Imperi i Aliança, i ja fots de pillos, bàsicament. Quin joc és, tio? Star Wars The Deck Building Game. Ah, Deck Building, d'acord. Sí. I ja està, bàsicament és això, tens un mercadillo, amb la diferència del Star Realms, que el mercadillo, com que hi ha cartes de la facció contrària, els pots destruir, et donen punts o et donen coses, i res, al final has de cascar l'altre, li has de cascar la base i ja pinyo. O sigui, és molt xulo, molt xulo. La veritat és que si t'agrada Star Wars també és un joc d'aquests que val la pena tenir. També jugues amb la part de la força i els làsers i aquestes coses, i és molt xulo, molt xulo. No l'he jugat, aquest. Ah, doncs ja quedarem un dia. No és complicat, però és que les cartes estan boca amunt, boca avall, perquè, clar, les tens tu, les teves mirant cap al teu cantó. Ah, vale. I si tu petes veus que hi ha al costat del General Beers, a l'esquerra, que tens a la d'X, veus que hi ha un 3 que deixin que el tens de cara a tu. Si tu rebentes aquesta carta, en aquests punts no me'n recordo si eren punts que guanyaves de victòria o punts que li feies a l'altre, coses així. Ah, que xulo. Doncs té aquesta doble vessant de que pots comprar-te tu les teves cartes o li pots destruir tu les cartes a l'altre. Amb la qual té xitxa. És un joc que té xitxa, a més, si t'agrada la temàtica, és molt xulo. I aquest era joc tancat o era LSG? No, aquest és tancat, és el bo que té. Sí, dels LSGs, volia comentar també el Star Wars Ultimate aquest que van treure, que també està per aquí. Aquest, això, com es deia, l'Unlimited. Bueno, de LSGs d'aquest n'hi ha moltíssims i són la majoria per dos. L'Arkham, Horror, tots aquests són molt bons. Aquests jocs, al final, bueno, jo crec que si vols fer la col·lecció oblida tant, i a més amb el Màgic sí que compraves una caixa i podies arribar-te a fer la col·lecció perquè les il·lustracions, la veritat, és que són molt xules i si t'agrada Star Wars està molt bé, però és que ni comprant-te 3 caixes aconsegueixes la col·lecció completa. Llavors, bueno, i per jugar al final vas a buscar les cartes que volen fer els combos, que et muntes tu la teva baralla i jugues. Llavors, amb això sí que, si ets d'aquesta gent que li agraden aquests jocs tipus així, sí. Però si no... Aquest és el que em sonava que t'havies comprat. Sí, aquest el vaig comprar i em vaig comprar material i els tokens aquests superxulos, i el joc en si està bé. Però al final és a 3 expansions per any, és una bestiesa. Al final, és droga. No. T'has de dedicar, si vols jugar a aquests jocs, t'hi dediques a això, a tenir les teves 4 cartes que vols jugar i ja està, perquè si no al final és un sac de dinero. Vaig escoltar en un podcast que el que deien és que una de les coses que està passant és que com que hi ha tantes ampliacions, per exemple, amb el de Tour, amb el d'Arkham, ara han hagut de tornar a començar, faran una mena d'aturada i tornaran a treure tot l'antic, no? I només podràs tenir les 3 darreres col·leccions, no acumular, si vols, en tornejos, si vols jugar, no? I ara, per exemple, ja no treuen cada sobret. Ara, si vols, per exemple, jugar a Arkham, el de Tulu, treuen la caixa sencera en tot el que no és allò que feien cada 15 dies al blister, no? Sí, que era una collonada, és veritat.
Bueno, doncs, faltes tu, no? Una cosa que volia comentar és els jocs de guerra, que hem parlat molt poc i tu entens, i jocs de guerra de 2 és per un programa sencer, vull dir que... Mira, ja podem parlar un dia, tens Un dia raó. podríem parlar de jocs de guerra perquè comencem amb el Memoir 44 i acabaríem amb 50.000 i són jocs de 2, però potser podríem guardar-ho per un altre programa perquè també hi ha molt tema i hi ha veritables joies, d'acord? I tant. Molt bé, doncs ja ho tenim, no, companys? I tant, Déu-n'hi-do. Oi que sí? I tant. No que hem tingut el Sergi callat una estona, tio, quin greu. Sí, que bé, no? Us ha anat bé. No, sé tu. Molt bé, molt bon programa. Jo crec que ha durat una horeta, cosa que s'ha dient, no? Molt bé, molt bé. Doncs ens veiem d'aquí un mes, més o menys. Us sona alguna cosa d'agenda? Perquè l'altra vegada vam quedar com bastant malament sense anomenar res del Festival de Jocs del Pirineu, que va ser aquest cap de setmana passat. A mi no, jo no penso que ara hi hagi res o que jo no ho tinc en ment, Segur que hi ha alguna cosa. El que tenim en agenda importantíssim és dir-li a la gent que vingui el primer i el tercer dissabte de mes a Molins de Jocs a jugar amb nosaltres, tu, que ja estem esperant per explicar. I si no, el primer dimecres de cada mes a la pizzeria Carpe Diem, en principi, a fer els jocs. Molt bé, molt bé. Doncs vinga, ens veiem a les taules. Vinga. Bye, bye. Adéu. Adéu.